Els lituans van arribar a guanyar de fins a 26 punts de diferència amb un 58-84. La penya no va estar mai còmoda i no va tenir la regularitat que Miret demanava abans del partit. Els verdinegres, a més, van estar molt desencertats i van fallar 9 tirs lliures dels 25 llançats. Només Rússic i Tomic van estar a l'alçada amb 11 punts cadascun. Tant Miret reconeixia fins i tot que l'equip no havia sabut perdre amb dignitat. Hem acabat d'una forma inacceptable, perquè buscar la manera és la nostra feina. Competir fins al final és el mínim que esperem. No ho hem fet. I amb això, per molt que hagin passat coses durant el partit i que facin difícil la situació, ja que no ho hem fet bé, el mínim que esperem és lluitar. I no hem lluitat de la forma adequada, hem començat a fer tirs que no entenem, hem deixat que ens fessin esmaixades al final, moltes coses de respectar-nos poc en els últims minuts. L'exjugador de la penya Andrew Andrews va ser el butxí del Joventut amb 17 punts. Des de la plantilla es mostren crítics i conscients que no es poden fer actuacions així de dolentes. Els mals moments han sigut reaccionar i això ens s'ha anat fent més gran i ens ha portat amb les dinàmiques de tot tipus i un avantatge que se n'han guanyat. Però no pots jugar un partit així a casa d'aquesta forma. Quan no et surten les coses has d'intentar estar dins del partit, intentar buscar situacions on ells no sentin còmodes, posar-los en el límit en defensa i bueno, si després no estàs encertat i tens molts errors, doncs segurament perdis, no? Però la desconnexió ha sigut per no estar encertats, no trobar-nos còmodes i hem desconnectat de tot. La part bona és que el Joventut tindrà poc temps per pensar en aquesta derrota, ja que aquest dissabte hi ha nou partit de la Lliga CB. Serà a les 6 de la tarda contra el Breogán de Lugo i en directe per Radio Ciutat.